Bona nit. Avui s'ha inaugurat el nou Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, un espai ubicat al campus de la Universitat Autònoma, a Bellaterra. Les instal·lacions compten amb més de 45 laboratoris i amb un equip format per 140 científics. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. 440 empreses han participat durant el 2013 en el Pla d'Internacionalització de la Cambra de Comerç de Terrassa. Aquesta xifra representa un 25% més que l'any anterior. Relleu al capdavant de les dues colles castelleres de Terrassa. Minyons i Castellers tenen nova junta directiva i junta tècnica escollides en assemblea aquest cap de setmana. Ullastrell ha viscut aquest diumenge la tercera festa de l'oli i l'oliva. La fira ha servit per tastar i comprar al llarg de tot el matí olis i altres productes elaborats per productors del poble. El Club Natació Terrassa es penja 3 medalles en el Campionat de Catalunya Absolut Open disputat a les seves instal·lacions. La lesió d'Albert Puig ha reduït les opcions de medalla de l'equip agrenc en Carla Campo, que ha sumat 2 medalles de plata, i en Carles Faro, que ha aconseguit 1 de bronze. Als esports ampliarem aquesta notícia i també d'altres. En futbol, mal resultat el que va aconseguir el Terrassa en la seva visita al camp de la Pobla de Mafumet, una derrota injusta i per la mínima en un partit on els agrencs van ser superiors. I també acabarem parlant de la 15a mitja marató de Terrassa amb la gala que va tenir lloc el passat divendres i que posa el compte enrere per la cursa del proper diumenge. Potenciar la investigació i el coneixement en àmbits com ara la salut, l'energia o bé l'alimentació, entre d'altres. Aquest és un dels principals objectius de l'Institut Català de Nanociència i de Nanotecnologia, un espai que avui s'ha inaugurat oficialment a Bellaterra. 6.700 metres quadrats d'espai útil, 45 laboratoris, 140 científics, 15 grups d'investigació, 4 divisions científico-tècniques i 10 milions de pressupost anual. Són només algunes de les característiques del nou Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, inaugurat oficialment aquest dilluns al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. És el resultat d'un llarg procés de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas i la UAB. També és el fruit de l'acord entre les dues administracions d'unificar les seves iniciatives de nanociència i el seu compromís de suport i finançament, malgrat les desavinences polítiques actuals. D'aquesta manera es pretén reforçar la investigació i la transferència de coneixement i tecnologia en camps tan diversos com la salut, l'alimentació, el medi ambient, l'energia i l'electrònica. Alhora, es pretén contribuir al creixement econòmic i industrial del país. La situació de l'Institut en el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona és, sin duda, un dels actius de l'ICN2. La nanociencia es una de las líneas estratégicas dentro del Campus de Excelencia Internacional de la UAB y el ICN2 juega un papel central en su desarrollo. La colaboración con otros actores del campus se plasma en la organización del Clúster de Nanotecnología de Bellaterra, que pretende ser un polo de excelencia con suficiente tamaño y potencia para competir con los grandes centros a nivel europeo y mundial. Els nostres desenvolupaments i els europeus s'alineen i convergeixen molt bé. Per tant, podem tenir l'ambició, jo crec, la confiança que aquest centre serà cada vegada més, ja ho és, però serà cada vegada més un node molt significatiu de la xarxa europea d'investigació. Estamos en un espacio de ciencia con mayúsculas, en un espacio de ciencia universal, porque la ciencia, como este centro, no conoce de fronteras. Y no conoce de fronteras tan sencillo como que el personal que trabaja en este centro, el 50% procede de fuera de nuestras fronteras, de más de 20 países. Este centro, señoras y señores, és una iniciativa de la que podem sentir-nos orgullosos. Els responsables han coincidit en la defensa de la ciència i en la necessitat de la inversió pública per avançar en la innovació tecnològica que posteriorment desenvolupa el sector privat. Asseguren que és d'aquesta manera, com un cop superada la complicada situació actual, s'assentaran les bases per ser més competitius en el món global.
Els expliquem ara que el nombre d'empreses que miren cap a l'exterior continua creixent. Almenys, o així ho apunten les dades de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. L'any passat, més de 400 companyies van participar en el pla d'internacionalització de la Cambra de Terrassa. Un total de 440 empreses han participat durant el 2013 en el Pla d'Internacionalització de la Cambra, un 25% més que l'any anterior. Aquest programa que promou la institució comprèn accions directes de prospectiva comercial, com missions comercials i el servei a mida d'accés a nous mercats, o les accions de suport a la iniciació en l'exportació i assessorament jurídic i tramitacions internacionals, entre altres serveis. Pel que fa a la dinamització internacional directa, 62 empreses han participat en les missions comercials que la Cambra ha organitzat a 21 mercats i que han generat 950 oportunitats de negoci. Els mercats visitats l'any 2013 han estat Marroc, Algèria, Ucraïna o Qatar, per exemple. A més, la Cambra ha dissenyat plans individualitzats i a mida de prospecció, penetració i de desenvolupament en nous mercats internacionals per a 27 empreses. Aquest servei es va posar en marxa l'any 2012 i facilita l'entrada a firmes de la demarcació a més de 42 països de tot el món. En les 10 sessions de prospectiva internacional han participat més de 300 empreses i s'han desenvolupat 86 entrevistes de negoci. El 2013 s'ha iniciat un cicle de sessions de benchmarking per facilitar l'intercanvi d'experiències entre empreses d'èxit i el servei d'emissió de certificats d'origen online. Per aquest 2014 s'han programat 8 missions comercials directes a 21 mercats situats a Àfrica, Orient Mitjà, Àsia i Europa de l'Est i 6 jornades de prospectiva internacional. El programa arrenca aquesta mateixa setmana amb un viatge a Algèria i al Marroc. En els darrers 6 anys, l'entitat terrassenca ha organitzat 97 missions comercials, arribant a més de 60 països. 1.200 empreses hi han participat i s'han realitzat prop de 8.000 contactes de negoci entre firmes catalanes i estrangeres. Més coses. Els permisos de maternitat i de paternitat podrien equiparar-se. La Comissió d'Igualtat al Congrés dels Diputats planteja que homes i dones puguin disposar de 16 setmanes cada un. Una reforma que els empresaris no veuen del tot clara. L'informe de la Comissió d'Igualtat del Congrés preveu que homes i dones puguin disposar cada un de 16 setmanes de permís pel naixement d'un fill. Actualment el permís de paternitat és de 2 setmanes per 16 de les mares. La mesura s'aplicaria de forma gradual ampliant una o dues setmanes cada any fins a equiparar els dos permisos. Pares i mares, no obstant, no es podrien beneficiar al mateix temps de la baixa excepte les dues primeres setmanes. La nova mesura compta amb el vistiplau de totes les forces polítiques i es podria aprovar abans de la primavera, tot i que el PP condiciona la seva aplicació a la millora de l'economia. El consens polític topa, però, amb les reticències, com dèiem, dels empresaris, sobretot de les petites i mitjanes empreses. Tant la Pimec com Foment del Treball alerten que una reforma en aquest sentit pot provocar disfuncions i costos addicionals i defensen que la igualtat de permisos es discuteixi cas per cas a través dels convenis col·lectius. Què fem si els membres de la mateixa parella que decideixen tenir un fill, tots dos treballen a la mateixa empresa? Això sembla una cosa poc habitual i és tot el contrari, perquè amb les empreses familiars, que són la gran majoria, els dos membres de la mateixa parella treballen a la mateixa empresa. Per tant, és aquí on hem de trobar aquest equilibri i potser establir excepcions o condicionants a l'hora de fer servir aquests permisos parentals. Els partits polítics defensen que la mesura serviria per donar resposta a la crisi de natalitat, que si s'aplica de forma gradual només tindria un sobrecost d'uns 100 milions d'euros l'any i que ha de tenir un caràcter universal. Doncs de què es tractaria? De que no haguessin de suportar les empreses, perquè abans hem explicat que era una proposta d'Estat que apuntalaria la natalitat. Això hauria d'anar acompanyat també d'unes facilitats al món empresarial perquè es pugui adaptar a les situacions de baixes de maternitat i paternitat, doncs quan se li anessin produint. De moment, i a l'espera de veure com i quan s'aplica aquesta nova llei, el govern del PP s'ha tornat a comprometre a aplicar a partir de l'1 de gener de l'any vinent l'ampliació del permís de paternitat a les 4 setmanes, aprovada per Zapatero després d'ajornar-lo els últims 2 anys. I parlem ara de l'hotel La Mola, i és que la seva gestora ha presentat concurs voluntari de creditors. El grup immobiliari Laietana vol així negociar el deute amb els bancs i també amb els proveïdors.
La direcció de l'hotel assegura que els llocs de treball no corren cap perill perquè els ajustos que es necessitaven ja es van fer. Ara el grup està a l'espera de trobar inversors per posicionar-se a nivell internacional, sempre de la mà del grup Hilton. De fet, aquest any l'hotel La Mola espera un increment de facturació de prop del 20% respecte al 2013. I ara, com sempre, temps per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Em sembla que avui començarem amb natació, però també fem un repàs a altres esports, com ara el futbol, sí, amb el Sant Cristòbal i amb el Terrassa, sense gaires bones notícies. Sí, que sí. Jo et anava a dir que em sembla que et prohibirem una mica, això de parlar aquí del Terrassa, perquè no, i cada cop que dius que ens apropem a les places de play-off... No sempre, Òscar, no sempre, home. Bueno, el proper cap de setmana tornarem a fer la prova. Vale, vinga. Doncs sí, anem a parlar del futbol, anem a parlar de la mitja marató, va haver-hi la gala habitual, sí, sí, de divendres, anem a parlar del que ha sigut la competició estrella del cap de setmana, que ha sigut, evidentment, aquest campionat de Catalunya de natació. La veritat és que no han pogut ser el nombre de medalles d'altres edicions, ja que la competitivitat era molt més alta i la lesió d'Albert Puig ha acabat condicionant. Al final, el Natació Terrassa s'ha penjat 3 en total en aquest campionat de Catalunya, amb Carla Campo i Carles Faro com a clars protagonistes. 3 medalles i 4ª posició per clubs. És la collita del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que s'ha celebrat des de divendres i fins diumenge a les seves instal·lacions. Després d'una primera jornada, la de divendres, en la que Carla Campo i Albert Puig es van quedar a les portes de pujar al podi en els 50 metres papallona, dissabte ha arribat la primera medalla de la delegació garenca. Ha estat la plata i l'ha aconseguit Campo en els 100 metres papallona, establint un temps d'un minut, 2 segons i 2 centèsimes, tan sols per darrere de Judit Ignacio, del Club Natació Sabadell. Lídia Huete, de l'Olot, ha completat el podi. La notícia negativa ha estat la lesió d'Albert Puig, ja que s'ha tornat a ressentir de les seves molèsties a l'espatlla esquerra. El terrassenc ha estat baixa en la final del 100 papallona, quan al matí havia aconseguit la classificació. Puig ja no ha nedat la resta de la competició. Els altres 2 metalls del natació han arribat en la jornada de diumenge. Campo tornava a repetir plata en els 200 papallona amb un crono de 2:15:54, un altre cop per darrere d'Ignacio. Maria Valls, del Ribeira, s'ha fet amb el bronze. L'altra medalla de la delegació local ha arribat de la mà de Carles Faro, que ha estat tercer en els 200 papallona amb un temps de 2:05:67. Carlos Peralta, del Canoe, i Cristian Vázquez, del Banyoles, han estat primer i segon, respectivament. Ha sigut el final que esperàvem, la medalla de plata en el 200 papallona, i al final ha sigut a casa i això sempre és un plus de motivació, llavors m'he sentit valenta per competir i res, molt contenta amb els resultats meus i de tot l'equip en general. I la veritat és que molt content de com ha anat el campionat, de tot el que havíem plantejat, una sèrie d'objectius. Tenim un equip molt jove, estem en un moment de la temporada on hem estat carregant molt, portem en unes situacions de moltes proves de nedar i han respost molt bé. I a nivell de medalles, doncs al final, tenint la baixa de l'Albert, que és una mica el referent que tenim, un nedador mundialista, la Carla ha competit bé, tot i les molèsties a l'esquena, i la medalla del Carles Faro, la veritat és que molt, molt, molt content i molt satisfet. La notable actuació col·lectiva del Club Natació Terrassa queda reflectida també en les 14 places de finalista A que l'han permès assolir el 4th lloc per clubs. Ha sumat 2.025 punts. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu. I en futbol, el Terrassa va perdre injustament al camp de la Pobla de Mafumet per la mínima 1-0. La falta de punteria dels agarencs va ser determinant en la derrota. Ara són 600 i s'allunyen una mica més del play-off d'ascens. El Terrassa no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva després de perdre aquest diumenge per 1-0 al camp de la Pobla de Mafumet. Una derrota que allunya els de Miqui Carrillo dels llocs de play-off, ja que la 4ª posició es troba ara a 4 punts. El conjunt agarenc és 6è amb 35. Un resultat totalment injust pels mèrits realitzats. I és que el Terrassa ha dominat el partit i ha disposat de les millors ocasions, però li ha fallat la punteria. Mario ha xutat al lateral de la xarxa en la primera oportunitat del seu equip. Posteriorment, en un contraatac, Juancho ha xutat molt alt i Héctor, des de la frontal de l'àrea, ha vist com la pilota sortia molt a prop del travesser. L'única arribada en perill dels locals ha estat un llançament de vel desviat. Pere Sagarra, abans del descans, s'ha apuntat també a l'atac, però el seu xut no ha trobat porteria.
En el segon temps, el Terrassa ha continuat assetjant la porteria rival. Sagarra de cap ha posat a prova els reflexos de Manzano, però ha estat la Pobla qui ha marcat en el minut 62 quan Víctor Martomeu ha rematat de cap al fons de la porteria a la sortida d'un córner. Els de Carrillo no s'han ensorrat i han pogut empatar mitjançant Pedro García. El seu xut l'ha aturat el porter local i el refús posterior no l'ha aprofitat Sagarra, que ha vist com el travesser ha evitat el gol. Penso que ho hem fet tot, jugat bé, hem jugat verticals, hem jugat defensat bé, excepte jugada de gol. Bueno, content amb l'equip, però s'ha de guanyar, s'ha de ficar dintre i no hem tingut la... Penso que era sort, no? Han hagut pilotes que eren gol, no? I no han entrat, però bueno, això és el futbol i hem de continuar treballant. Hem d'aixecar-se, perquè això no para i encara falta molt per davant i el diumenge tenim una altra final. Diumenge el Figueres visitarà l'Olímpic. No es poden deixar escapar més punts per no allunyar-se encara més del play-off. I qui no aixeca el cap és el Sant Cristòbal, que ha tancat la primera volta perdent per 2-3 amb la Jonquera. Un resultat que els enfonsa la classificació i que podria suposar un relleu a la banqueta parroquial. El Sant Cristòbal tanca la primera volta amb una nova derrota. Aquest diumenge els parroquials han perdut 2-3 amb la Jonquera, un resultat que els enfonsa la classificació i que podria acabar amb la continuïtat de Paco Maestre a la banqueta. El partit s'ha posat molt coll amunt per al Sant Cristòbal, que al quart d'hora perdia per 0-2. Als 5 minuts, Dani Òscar, d'extraordinari llançament de falta, ha avançat l'equip gironí. I 10 minuts més tard, una clara errada defensiva dels terrassencs ha deixat el gol encefat a Robert, que ha superat amb molta qualitat el porter Francis. Els locals pràcticament no han generat perill en atac en tota la primera meitat. La imatge del Sant Cristòbal ha estat una altra en el segon temps. Una jugada en què la defensa visitant ha estat a punt de marcar-se en la seva pròpia porteria podia haver significat l'1-2, però el travesser ho ha evitat. Quan els parroquials estaven bolcats a l'atac, ha arribat un ràpid contracop de la Jonquera, que ha fet el 0-3 mitjançant Bassols. Amb el partit sentenciat han entrat al terreny de joc Diop i José Sánchez. Els dos han fabricat l'1-3 dos minuts més tard. I a la sortida d'un córner, Joan Muntada ha fet de cap al segon. Quedaven 25 minuts per completar la remuntada i més quan els visitants s'han quedat amb 10 per doble targeta groga a Sergio. Però ni Eros ni Dani Zaragoza han estat encertats en la seva definició. Abans del final ha arribat la jugada polèmica quan l'àrbitre ha assenyalat falta de Cata sobre el porter, amb la pilota al fons de la porteria. Tampoc ha sido una falta clara de contra el portero, pero bueno, está claro que en área chica el portero delantero manda al portero siempre. Una lástima porque otra vez nos quedamos con la miel en los labios como la semana pasada en Vic, pero bueno, a seguir luchando, a seguir esforzándose y sobre todo a no rendirse, porque queda un liga por delante. El Sant Cristòbal, que continua a 10 punts de la salvació, rebrà diumenge el Girona B en l'inici de la segona volta. Més coses. Diumenge vinent és la mitja marató, la gran cita atlètica a la nostra ciutat. Com és habitual, s'ha fet una festa per presentar les novetats i lliurar els premis del Circuit Activa't i el Noel Otero. Va ser el passat divendres al Centre Cultural. El Centre Cultural va acollir divendres la gala de presentació de la mitja marató de Terrassa, que el proper diumenge arribarà a la seva 15a edició. Una vetllada que va estar amenitzada per la companyia teatral Cinco, que amb el seu espectacle Marathon es va encarregar de donar la benvinguda als assistents i també d'arrencar els primers somriures. L'acte va estar conduït per la periodista de la Ràdio Municipal de Terrassa, Mariona Tomàs. Durant la jornada es van presentar l'espot de la cursa amb els joves com a protagonistes i també el vídeo El ressò de la mitja, que repassava la història de la prova. També es van lliurar els premis del Circuit Activa't en cadascuna de les categories. Irina Belmonte i Roger Garreta van ser els guanyadors en infantil, mentre que Vicent Sallarès i Carme Ballesteros van ser els primers classificats a la general masculina i femenina, respectivament. El Premi Noel Otero, que distingeix una persona o institució que sempre està al darrere de la mitja, va recaure en el regidor d'Esports, Alfredo Vega. Durant la presentació també es va construir una piràmide que simbolitza els valors de la cursa: esport, ciutat i solidaritat, amb el nom dels 33 patrocinadors i col·laboradors. La mitja marató, des del seu inici, un objectiu ha marcat el nostre camí. Un objectiu que ha donat com a resultat el creixement personal, el creixement ciutadà, el creixement com a poble i el creixement com a país. Durant la seva intervenció, l'alcalde Jordi Ballart va lloar els valors humans i socials a la mitja i l'èxit creixent que està tenint la prova. I certament, i també ho hem de dir, l'atletisme urbà viu un bon moment a la nostra ciutat i a tot arreu. Per múltiples raons s'ha convertit en una pràctica molt habitual per a moltes persones, per les quals l'esport i la salut han esdevingut dos referents quotidians. I això pot explicar en part
l'èxit creixent que ha tingut la mitja marató a Terrassa, però també és indiscutible la qualitat organitzativa demostrada en aquesta gran festa de l'atletisme terrassenc i català al llarg de les seves edicions. La ballada també va repassar els detalls i les novetats de la prova, entre elles els obsequis, samarretes i mitjons, que els participants a la mitja i la novena cursa Santi Centelles rebran per la seva participació. Doncs la cita serà el proper diumenge i aquí, Òscar, a Canal Terrassa Vallès, tindran una extensa crònica del que és la mitja marató de Terrassa. Sí, perquè serà una jornada intensa pels esportistes, però per la gent que segueix els esportistes, en aquest cas els periodistes, també. 3.600, diuen, que van més o menys d'inscripcions, vull dir que més o menys... Déu-n'hi-do. Bueno, més de 3.000, la intenció és arribar als 3.600, vull dir que es compleix una miqueta els pronòstics, sí, sí. Molt bé, doncs tot això ho explicarem a partir de la setmana vinent. Molt bé. Però demà més coses, eh? Demà més coses. Que vagi bé. Vinga, adéu. Relleu al capdavant de les colles castelleres de Terrassa. Els Minyons han renovat tant la seva junta directiva com la tècnica. Cesc Poch ha estat escollit nou president. A més, Guillem Comas serà el nou cap de colla dels Malva. Els Minyons de Terrassa tenen nova junta directiva i junta tècnica des d'aquest dissabte. Cesc Poch ha estat elegit nou president i Guillem Comas serà el cap de colla dels Malves durant les tres properes temporades. La seu de l'entitat s'ha quedat petita per acollir les més de 250 persones que han assistit a l'assemblea ordinària. La primera votació ha estat la de la junta directiva, on s'hi presentaven dues candidatures. La junta directiva, encapçalada per Cesc Poch, ha resultat guanyadora amb 148 vots favorables. L'altra candidatura, de Pere Tiana, ha rebut 62 vots de suport. El nou president espera fer créixer la massa social de la colla i treballar per fer difusió internacional dels castells. El plantejament que estem fent és bàsicament intentar fer un salt endavant. La colla està forta. Pot donar la sensació que hi ha altres colles que han apretat més en aquesta darrera temporada, però nosaltres la colla està fortíssima. Vull que amb gairebé 250 persones participin en una assemblea vol dir que com a entitats estem molt forts. L'ordre del dia de l'assemblea contemplava també una votació a les candidatures que es presentessin per cap de colla. En aquest cas, només s'ha presentat la junta tècnica encapçalada per Guillem Comas, que serà el nou cap de colla fins al 2016. La candidatura de Comas ha rebut 144 vots. Els Malves esperen afrontar grans reptes castellers en aquesta nova etapa i fer de Minyons una entitat cultural referent a la ciutat i a Catalunya. Minyons de Terrassa, de fet, és una de les entitats de referència de Terrassa i de la comarca. Setmanalment estem trepitjant plaça, sigui Terrassa o sigui al voltant, portant el nom de la ciutat per tot arreu, i això és una miqueta el que volem continuar fent i amb més energia. Minyons de Terrassa és una de les colles més importants del món casteller. Va iniciar la seva activitat el 1979 i des d'aleshores ha assolit castells de màxima categoria. I també els castellers de Terrassa han renovat la seva direcció. Carles Bistué és el nou president de la colla. D'altra banda, Xavi Nouviles serà el substitut d'Emili Cortés com a cap de colla. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest dissabte la seva assemblea general ordinària. Els blau-turquès han omplert de gom a gom el local de la colla per aprovar l'acte de l'assemblea anterior, revisar la temporada 2013 i proclamar una nova junta directiva i junta tècnica. D'aquesta manera, Carles Bistué ha rellevat Mario Pena al capdavant dels castellers i s'ha convertit en el nou president dels castellers, i Xavi Nouvila serà el substitut d'Emili Cortés com a cap de colla. Els nous dirigents han estat escollits amb l'aval de 77 vots a favor, 22 en contra, 2 vots en blanc i un de nul. Els reptes són una mica continuar amb la gestió que havia fet l'òrgan de govern anterior, no? Bàsicament el tema econòmic i el tema de la massa social i, evidentment, el tema dels castells que última hora és el que realment ens dediquem, no? Una mica continuar el que ells havien fet. Hi ha uns matisos petits, sobretot, més que res a l'hora de treballar, de voler implicar el màxim de gent de la colla per no haver de portar tanta responsabilitat i tanta feina. El nou cap de colla, Xavi Nouviles, espera poder consolidar els castells de vuit en aquesta nova etapa. Els objectius que tenim claríssims que hem d'assolir són els castells bàsics de vuit. Creiem que en el moment present una colla castellera ha de tenir aquests castells assolits per tal d'aconseguir bones actuacions en festes majors, etc. I per altra banda també fer un pas qualitatiu important. La jornada també ha servit perquè els membres de la colla exposessin els seus dubtes tant pel que fa a aspectes tècnics com de l'ús del local. Consolidar la figura del soci col·laborador i establir relacions de col·laboració amb d'altres entitats culturals són aspectes en què la junta elegida continuarà treballant durant aquest 2014.
Canviem de tema i marxem ara fins a Ullastrell. I és que el municipi Vallèsà ha acollit aquest cap de setmana la tercera edició de la Festa de l'Oli i de l'Oliva. Un certamen que ha servit per promocionar i també per donar a conèixer dos productes molt típics d'aquesta localitat. Ullastrell ha viscut aquest diumenge la tercera Festa de l'Oli i l'Oliva, una fira servit per tastar i comprar al llarg de tot el matí olis elaborats per productors del poble. Tomàquets, patates, calçots, vins i altres productes de temporada han omplert les diferents parades. La fira, totalment consolidada, ha arribat aquest any a la seva tercera edició i busca difondre una de les especialitats que caracteritza el patrimoni agrícola del municipi. L'objectiu és, bàsicament, el donar a conèixer l'oli d'oliva verge extra i les varietats que fem autòctones d'Ullastrell, que una és la varietat becaruda i l'altra és la varietat arbequina. Que malgrat sigui l'arbequina ja coneguda arreu de Catalunya, la nostra arbequina és diferent en quant a paladar, diferent a la resta de les comarques de Tarragona o de les Garrigues que fan arbequí també. Tots els olis que s'han ofert a la fira han estat elaborats al molí d'Ullastrell, un oli amb unes característiques pròpies. L'oli d'Ullastrell és un oli amb sabor, molt sabor d'oliva, o sigui, amb consistència, perquè si no, no tindria les característiques que ens dona el nostre molí fet encara artesanalment amb cofins, etc. I la nostra diferència, sobretot, és el producte aquest de l'estrella, que és el nostre becarut, que és un oli fort, amb molt de cos. La jornada també ha comptat amb visites guiades al molí d'oli, on s'ha explicat tot el procés d'elaboració per, finalment, aconseguir oli d'oliva verge extra. I a Terrassa, el Teatre Principal ha acollit aquest diumenge un festival benèfic, un acte organitzat pel Centre Andalús d'Alcalà la Real en favor de Prodis i d'Oncolliga. La regidora Teresa Casals ha estat l'encarregada de donar la benvinguda als assistents. També ha participat en l'acte el tinent d'alcalde Manel Pérez i la regidora Lluïsa Melgares. El Centro Andaluz de Alcalá de Real és una de les entitats més actives de la nostra ciutat i és que al llarg de l'any organitza trobades rocieres, balls i cants tradicionals, però també col·labora en obres benèfiques com la que s'ha fet aquest diumenge al Teatre Principal. I Sabadell ha celebrat la festivitat de Sant Antoni Abat, el patró dels animals. Divendres, la ciutat va acollir la tradicional desfilada. La Colla Nova i la Vella van organitzar la coneguda com a passada. Amb aquestes imatges i amb la música dels Surfing Sailors, arribem al final. Serà fins demà. A la mateixa hora, més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansem.